bones a tothom. Avui tenim un nou LeetCode, ahir vam fer difícil, avui farem fàcil. Um, um, Aviam, LeetCode 219 i no sé què diu. Aviam. Espero que estigueu tots bé. Aviam, LeetCode. Ok. L'acabo de resoldre fa res, l'acabo de resoldre avui i bueno, explicaré ja com l'he pensat. Aviam, en aquest exercici hi ha dues maneres de solucionar-lo pel que he estat veient. La primera és fer un hashmap, vale? I el segon és un es diu sliding window, ok? Però anem a explicar ja en què posa, llavors, com sempre, jo explico l'enunciat en català i si ho voleu llavors resoldre per vosaltres mateixos ho podeu fer-ho. Donat un array d'integers, nums, un integer arcade, retorna true si els dos in, si els dos índexs diferents i j en l'array fa, o sigui, si aquests dos índexs, si tens índex 0 i índex 1, que els valors en aquests dos índexs que hi ha siguin iguals i que la distància entre aquests dos valors sigui més petit o igual a k. Què vol dir això? Aviam, anem a fer-ho pas per pas fàcil. Imaginem-nos que tenim 1, 2, 3, 1 i k és igual a 3, vale? Què estem buscant aquí? O sigui, anem pas per pas i ho fem. O sigui, tenim el valor aquest, no? I diem, aquest valor que tenim, no? Hem de buscar un altre valor que sigui igual a la nostra llista, o sigui, hem de buscar un valor i que els índexs, no? Tenim 0, 1, 2, 3, que la distància entre aquests dos valors, no? Sigui més petit o igual a k, no? Comencem el 2. El 2 és igual que el 0? No, bueno, tenim el 2. Això ho hem d'anar guardant, no? Tenim l'1, tenim el 2, tenim el 3 i tenim un altre cop l'1, vale? Vale, l'1. La distància entre aquest i aquest valor no és més petit o igual a 3, fem 3 menys 0 és igual a, què? És igual a 3, doncs 3 és més petit o igual a 3, sí, és true. Llavors què mirem? Per què? Perquè l'1 i l'1 són iguals, no? En un altre cas, per exemple, que tenim 1, 2, 3, 4, 1 i k és igual a 3, això què seria? Per al vídeo és fàcil saber, només pensant-ho, seria fals. I per què seria fals? Bueno, per què seria fals això? Bueno, fiquem els índexs, pensem 1, 2, 3, 4, vale. Comencem amb l'1, 2, 3, 4, això he afegit al nostre array, vale? Però què passa? Que ara el 4, no, ara la distància entre aquests dos és el màxim que puc tenir. Quan arribi aquí, què passa? 4 menys 0 és 4 i 4 és més petit que k. És més gran que k, això és fals. Sorry. Perquè k és 3, oi? Hem dit que k és 3. Què passaria, doncs? El que hem de fer és moure... Hi ha diferents maneres de fer-ho, no? El primer seria moure aquest valor, o sigui, aquest índex que tindríem aquí, moure'l cap aquí, vale? I fer que el nostre array tingui aquest size. Llavors ho podem tornar a mirar. Però com veiem, el 2 és diferent que l'1. I què passa? Continuaríem movent, no? I com que no hauria arriba res, ja està. O sigui, podríem moure el left aquí, el left aquí, el left aquí, vale? Hauríem d'anar movent aquest valor cap aquí, fins que poguéssim trobar-lo, vale? No sé si ha quedat clar. Bueno, el primer, com he explicat, hem de ficar-ho dins d'una mena d'array. Però bueno, he parlat sempre de hashmap, podem fer un hashmap, no? Que el nostre hashmap tindrà el nostre serà el valor 1
i tindrà el valor de l'índex, vale? Índex, que en aquest cas és 0, 2, 1, no sé si m'enteneu, 3, 2, no en aquest cas d'aquí. I quan arribem aquí un altre cop a l'1, direm, el tenim aquest valor? Sí. Mira la diferència. Vale. ABS, l'ABS de left, bueno, del valor aquest, del nostre array, o sigui, de hash map del valor, minus el valor de la nostra llista, vale? Que és nums, ens han dit, de i és més petit o igual a k, vale? I, bueno, per suposat, hem de mirar que el valor, el nostre hash map de values és en el valor, no? O sigui, nums de i és in el nostre hash map, vale? Hem de mirar aquestes dues coses, vale? Nosaltres mirem aquestes dues coses, vale? Si hi és, vale, i fa aquestes dues condicions, retornem true. Si no té aquestes dues condicions, continuem afegint els valors. Vale. Com ho fem això? Fem el nostre hash map. Com sabeu, com he explicat en altres vídeos, si no mireu els avisos anteriors, es fa així, el hash map és com fer un diccionari, for i in range de length de nums. Deixa'm ficar això una mica més. No, de nums, que he de fer aquí? He de dir if, primer de tot he de mirar si nums de i està dintre el nostre hashmap, vale? I que hem dit que hem de mirar també, com està aquí, hem de dir si, que ens ho diu aquí l'anunciat, que ara no ho veieu, si el valor que tinc, si la distància és més petit que k. I com busquem la distància? Bueno, la distància que hem de fer és dir, primer de tot, bueno, podem dir bueno, nums de i menys hash, el nostre hashmap, vale? Del valor de quin és el nostre clau del valor, si el tenim, vale? I aquesta diferència és més petit o igual a k, vale? Vale, què vull que faci? Retorna true. Què em falta fer ara? El que em falta fer és afegir els valors al nostre hashmap, que això és bastant fàcil. Hashmap de nums de i i quin valor vull que tingui el seu índex, vale? I què passa? Si no entra aquí cap moment, vull que retorni fals, bàsicament. I això és correcte. I no és correcte perquè... un segon, això hauria de funcionar i no em funciona perquè... Això és correcte. Puta merda. No sé per què ara no, això se'm mou. Què és el que estic fent? Estic fent noms d'ahir, hashmap... ja ho veig aquí. Quin error he tingut aquí? Que no tanco. Ara ja està. Quin era l'error? Bueno, que estava incloent la funció ABS...
no sé per què no... Nums de i. Absolute value nums de i. Estem parlant d'índexes, o sigui, quin és l'error que estava fent? Un error bastant tonto. Uh, L'error que estava fent bàsicament era, o sigui, estava dient si el valor 2 o valor 3, o sigui, estava fent, no estava restant l'índex, o sigui, en la pregunta ens diu restar l'índex, jo estava aquí posant, no estava posant l'índex aquí estava posant el valor, diríem, estava posant el 3, estava posant el 4, no estava posant l'índex, vale? Ara això sí que funcionarà. Perdoneu, és que he estat treballant i estava una mica cansat, vale? Està bastant bé. Això que estem fent, això és time time és VCON, vale? I space és que VCON també. Estem creant només el hashmap, aquí estem iterant un cop, no estem fent res especial, sí, crec que això és correcte, vale. Com ho podríem fer per fer sliding window? Bueno, potser ho faré un altre dia, no sé si ara, si no tinc gaire temps. He fet ràpid, aquest l'he fet fàcil també perquè necessito fer-lo ràpid. I bueno, ja estaria. Moltes gràcies, si teniu algun dubte o alguna cosa, sisplau, subscriviu-vos i qualsevol altre dubte, vale? Com veieu, a vegades jo també tinc problemes, vale? O sigui, de vegades jo també tinc aquests problemes així, però bueno. Espero que us hagi agradat, moltes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo.